ja tens les claus, matarile, rille. I estem aquí per anunciar que avui comença el trasllat de Son Dureta cap a Son Espases i totes aquestes qüestions. Però en vas, que aquesta dona encara no ha acabat la seva diàlisi? Podem assegurar-vos que aquest trasllat els operaris faran feina perquè esdevingui el més aviat possible. Però què fas? Que aquesta dona ha d'entrar un trasplantament de pulmó? El que vos podem prometre és que aquest trasllat es produirà en total normalitat i totes aquestes qüestions. Aquesta dona està fibrilant! Ràpid, hem d'operar! Merda, se'ns en va! El desfibrilador! Ràpid, vinga! Me podrien enxufar això corrent, per favor? Sí, esclar, des del govern volen col·laborar en tot allà. Què ha passat amb la llum? Com tothom sap, jo mateix vaig ser un defensor de la construcció d'aquest nou hospital. Un metge, per favor, un metge. Ja som aquí, senyor president. Mem, respirau. Digueu pacte. Pacte. Què ha botat l'alarma del meu cotxe? Senyor president? Sí. He de partir. Estireu bé? Sí, partiu tranquil. La situació, com veus, està absolutament controlada. El trasllat transcorre amb una normalitat absoluta. I nosaltres, des del govern balear, podem assegurar que el trasllat transcorrerà amb una normalitat absoluta. I també que nosaltres pensam en totes aquestes qüestions.